La Federació Catalana de Bàsquet i l'Eurolliga estan més a prop que mai després de la signatura d'acord de col·laboració per treballar conjuntament i unir esforços en la promoció del bàsquet. L'acord permetrà treballar aspectes diversos com activitats dirigides a jugadors i àrbitres, així com temes relacionats amb les instal·lacions i la gestió esportiva. Un acord que permetrà amb dues entitats unir esforços en la promoció del bàsquet al màxim nivell i que en el cas de l'Eurolliga facilitarà el potenciament d'un aspecte que els ha mancat, com és l'arrelament amb el territori, on la Federació Catalana aportarà la seva experiència. Bé, es tracta de veure com nosaltres podem aprofitar l'experiència i l'eficiència que la Federació Catalana ha demostrat aquests anys per intentar millorar les activitats, almenys aquestes que es fan més en l'àmbit de Catalunya, de Barcelona. I es tracta de veure quins són els àmbits de col·laboració. N'hem trobat ja un molt concret. Tenim un clínic d'entrenadors online que acaba amb una activitat presencial al mes de juny a Barcelona. I gràcies a la Federació Catalana podrem organitzar-ho aquí, ells ens ajudant en tota la logística d'aquesta activitat. I per tant, jo estic segur que aconseguirem oferir a tota la gent que vingui de tot Europa i si l'any passat de tot el món inclòs, doncs un gran servei i la gent sortirà una bona experiència. Per la seva banda, a la Federació Catalana de Bàsquetbol, aquest acord l'ajudarà a créixer encara més en qualitat i quantitat i serà tot un incentiu per als més joves. Jo penso que és un principi d'acord molt, molt important. En primer lloc perquè el marc és molt ampli de col·laboració, de mútua col·laboració, de col·laboració recíproca entre les dues entitats, però que arrenca també per altra banda ja amb un acord formal, que és el de col·laboració de la Federació Catalana en el clínic que ja porta 2 anys sense a través de l'Eurolliga, com és el que protagonitzen l'Héctor Messina i l'Eido García de Meses, no? Aquest any, a la tercera edició, es farà ja d'acord amb la col·laboració de la Federació Catalana i doncs els nostres associats tindran el gran avantatge que tot el programa, tot el desenvolupament del clínic serà traduït en llengua catalana, que nosaltres en serem els que farem, doncs, deixarem cap d'aquesta traducció, ja que doncs, la documentació que feia fins ara era exclusivament en anglès. No? Penso que això és una part de col·laboració, al marge també d'aquesta, clar, els nostres associats, els nostres entrenadors catalans, doncs també tindran una millora en els seus drets de participació. El primer projecte on es desenvoluparà aquesta col·laboració és la segona edició del Battle of the Coaches Online Clinic, un curs per internet i clínica pista que comptarà amb la participació dels entrenadors Héctor Messina i Aito García Reneses. El clínic tindrà lloc del 16 de febrer al 27 de juny de 2009 i es dividirà en sessions online i d'altres presencials, com la que tindrà lloc a Barcelona del 25 al 27 de juny a càrrec d'aquests dos entrenadors.